Hòstia, no ho trobo, eh? Aquestes galetes fastigoses. Si no hi, no hi pop, si no hi és top, o no hi és top, si no hi pop, o no sé com es diuen. Que són angleses o yanquis. Bé, el nucli del servidor, val. I on cony és el nucli del servidor, xato? Val, és aquí. Ja ho sé. Però és que no sé com collons anar-hi. Ei, aquest servidor hi hem anat? Era el senyor Franco aquell. Sí. Me l'ha guanyat nom. Mira que hi havia noms per triar i havia de ficar Franco. Doncs anirem per aquí. Aquí a l'esquerra. Però és clar, no, no s'obre la porta aquella. Aleshores no sé com fer-ho. Tenim per aquí, mamon. Això és tancat. I això on va? Clar, això és on hem d'anar naltros. Porta tancada. No sé, doncs rodejar-ho per aquí dalt, a veure, això. M'he emocionat corrent. A veure, que no poguéssim obrir aquella porta per aquí. Personal. Error. Control de la puerta, abrir la puerta, hostia. Ricardo está finalizando el cierre. Tienes que cerrar las puertas de seguridad que hay por la escalera. Luego el almacén de suministros, el acceso a mantenimiento y la recepción del núcleo del servidor. Ve informándome. El tenim per aquí prop, l'alien. No, tio. Sou fastigosos. On és el puto Android? Que és ràpid el mamón. Hòstia. Val, sí, home, sí. 6 dits tens. Sort que havíem gravat. No es pot córrer, eh? Val, li llançarem el còctel Molotov. Però aquest cop sense córrer. Molt bé. Molt bé, Alfons. Hòstia. Hòstia puta, que bo que sóc. Molt bé, molt bé, molt bé. Ho has fet de puta mare. Com suïcidar-se dins de l'alien? Doncs vinga, us faig un tutorial. A veure.
No, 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 deixa'm, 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 mamón. Esto no es necesario. Esto no son maneras. Hòstia. Val, crec que haurem de passar de l'androide. Ja ho estic veient. Llença flames. Sort que havia gravat, eh? I passem del puto androide. Cap on hem d'anar? Tot rectes, no és? Sí. Tot recte havíem d'anar. Sí, sí. Sí, sí, és tot recte. No, no, tot recte no. Cap aquí hem d'anar. Vale, ara sí. Vale, aquí tenim pel llançaflames. Hòstia, merda, m'ha vist? Doncs au, hem cremat l'androide. Que cabron! Hòstia, no! L'he pogut cremar! Hòstia, hòstia! He pogut cremar l'alien. Va, va, cura't, cura't, cura't ràpid. Pensava que em matava, eh? No, cura't, home. Fem el llançaflames, el carreguem. No, el podem carregar ja. Hòstia, doncs l'hem cremat. Ens hem salvat dels pèls. Pensava que em matava. Ha anat tan ràpid tot. Vinga, doncs. Vine, vine. Molt bé. El que passa és que el llançaflames se'ns gastarà. Perquè això gasta un huevo. A veure... Instal·lacions corta l'accés a l'escalera. Hòstia puta. Suposo que hem de baixar o què? O hem de pujar? Estic sentint, però no sé on és. No, això és una ratonera. Sensor. El tenim per aquí, eh? Mira-te'l, mira-te'l. Vale, ha pujat cap a dalt. Hem d'anar cap a dalt. Tenim passejant per aquí dalt, eh? Torna a pujar cap a dalt. Que és mamon. M'està esperant aquí dalt. M'està esperant. I se'm gastarà ràpid el llançaflames, perquè veig que es gasta molt ràpid. El teníem ple, ja no...
Em deuen quedar un parell o tres de llançades. O sigui que hem de mirar bé si hi ha aquí càrregues de, pel llançaflames. Mira, aquí tenim etanol, però això no ens soluciona la vida. Ni molt menys. Uf, que és mamon. Crec que haurem d'anar per aquí a la porta. Mira, aquí tenim xeringa. No facis soroll amb les llaunes dels collons. No tinc res més per aquí, no? No. Talla l'accés a l'escala. Hòstia, com ho faig, això? Val, aquí tenim un sensor i estem plens. Farem una solució curativa. Però amb això crec que no gastem cap sensor, no? No. No podem fer cap còctel. Val, no podem fer res més. Val, gastem els dos sensors i agafem aquest. L'estic sentint, aquest mamon. Això és tancat. I no sé cap on hem de tancar l'accés. Tanca l'accés. Aquest accés hauríem de tancar, però com? Mira, aquí tenim un plànol. Perfecte. Plànol actualitzat. Aquesta porta és oberta. Anem per aquí a veure. Aquí tenim una terminal d'accés. Espero que no ens enganxi pel darrere el mamon aquest. Puertas de seguridad, personal. Para el grupo de campamento, no podemos estar de guardia 24 horas al día, pero entre los guardias voluntarios y los sistemas de seguridad de la torre, podemos proteger este sitio. A partir de este momento no abriremos las puertas de seguridad para nadie, en mayúsculas, y los viajes a por suministros se me tienen que consultar. Podemos salir de estas, muchachos, Thompson. Vale, y ahora personal el campamento. No sé cuánto más voy a poder aguantar. Esto está abarrotado, sucio y abarrotado, perdón, sucio y la basura se empieza a pudrir. Ni siquiera sé si aquí estamos a salvo o no. Carter y Thompson encontraron un par de armas en su ronda de reconocimiento la semana pasada. Empiezo a ver algunas de los que están aquí de manera diferente. Algunos, perdón. Puede que esa mujer, Winters, tuviera razón. No sé qué es la Winters. Error. Audio error. Y sistemas. No existeix cap arxiu. Quan parla de la Winters, no sé qui és la Winters aquesta. Val, aquí tenim un sensor també. Sembla ser que hem d'anar per aquí, no? Però és que no en tinc ni idea. Aquí sí que no havíem anat mai. Aquí dormien humans. Aquesta porta és tancada. Ei, aquí al damunt hi ha una xeringa, pot ser? Carga de la porra elèctrica, no. Val. El que farem és carregar la porra elèctrica per si l'hem de necessitar. Ens fa falta carregament per llançar flames. Val, aquí tenim una gravadora. Grabación para quien no estuviera cuando ocurrió todo. No sé quién pudo escapar. Hay algunos cuerpos, pero a los demás se los llevaron por los conductos, uno a uno. Las puertas estaban cerradas, pero los conductos del techo se quedaron abiertos. Estaban atrapados y no había nadie que Acceso los al mantenimiento ayudara a bloqueado. salir.
Afirmativo, Ripley. Estoy entrando en un gallinero. Tú y yo tenemos dos opciones. Hay un campamento de gente que todavía confía en los mariscales en el centro comercial. Y luego está Sinclair y su grupo de imbéciles con armas. Estos están por la zona residencial. Dudo mucho que duren más de una semana. Hòstia, hem cascat l'alien. Bé. Val, cap on hem d'anar, Txec? Suposo que hem d'anar més amunt, no? Vinga, va, necessito... Hòstia, necessito càrregues pel llançaflames, urgentment. Perquè si no em cascarà. Em trobaré sense i no podré seguir el joc, o sigui, serà absurd. Buf. Va, aquest... Hòstia, aquest lloc també és nou, no hem anat mai. Aquí tenim un paio que no tingui càrregues. No, no en té de càrregues. Cabró. Li hem fotut, però ens ha donat. Que no se'n va? Hòstia, tio, hem gastat massa, ets un mamon. Joder. Hem gastat masses llançaflames. Val, aquí tenim un mapa. Hòstia, mira, oh, sí. I era hora. On és? Val, tanquem aquí. Almacén de suministros cerrado. Vale. Què el tenim aquí? Vine, vine. Hòstia, per què no se'n va el tio? No, no, si me'l farà gastar tot, el mamon, ja veuràs tu. Cap on hem d'anar a veure? Cap aquí? O cap allà? Hem d'anar cap allà. Hi ha una terminal d'accés. Moment, moment, aquí hi ha recanvis? No. Peces al màxim. No podem construir res. Estem al màxim de tot. Hòstia. Anem a veure què diu la terminal d'accés. Mentre no ens vingui pel darrere el mamon aquest. A ver, cautivos, personal. Se la llevó y no pude hacer nada para detenerlo. Primero se cargó a Doug. Entonces rajó a Liam por la mitad y lo tiró por a un lado. Ah, vale, están hablando del alien. Y lo tiró a un lado como si fuera una muñeca de trapo. Luego arrinconó a Emma. Yo estaba en las sombras y no me vio. Emma me llamaba, pedía auxilio, pero no podía moverme. Tenía demasiado miedo. Dejé que se la llevara.
pero voy a encontrarla. Si encuentras esto, ármate. Hostia, qué cabrón, tío. ¡Au, cabrón! Tío, em deixes llegir, mamón? Li molesta la llanterna, eh? Compartir d'error, àudio res, sistemes, error, val. Doncs va, fotem el camp. Perquè se'ns està gastant... Però ens diu que hem d'anar... Per aquí, no? Val, però hem d'anar per fora, suposo. Cabró. Ens queda 103 de llançaflames, només. Cap on hem d'anar, a veure... És que no veig cap on hem d'anar. Almacén. Va, almacén de suministros, doncs. No, no és cap aquí, doncs, l'almacén de suministros. No. Suposo que hem d'anar cap aquí, no? Tampoc. Hauríem demanat per aquí. I ho he tancat. Porta cerrada. Hauríem d'obrir la porta. Aquí no hi ha res. Aquí ho hem fet tot. Un déu, xec, no estic fent fotent res, eh? L'estic liant per... Vale, aquí tenim un ordinador. Això ja ho hem llegit. A veure... És que no hem vist res allà, al nucli del passillo. Ah, aquest. És aquest, hòstia. Merda, xec. Aquí perdent el temps com un gilipolles. Val. Waits, ¿puedes ponerme con Ripley? Necessito càrregues. Detonador només, hòstia, jo volia un recanvi, tio. Vull recanvis.
No hi ha res. Sensor estem al màxim. I un detonador de merda. Per què el sensor estem al màxim? Aquí tenim una càrrega? No, hòstia, pensava que era una càrrega. Una xeringa, val. Anem a la terminal. Hòstia, no sé quin còdic. Franco, he estado investigando las filtraciones de los archivos y estoy seguro que solo es un fallo de los ordenadores. Estos sistemas ARIO son demasiado viejos para integrar completamente algo tan complejo como Polo. También encontré otra cosa. Parece que alguien ha estado accediendo a los mensajes privados y a las cámaras de la gente durante los últimos años. Las suites ejecutivas, San Cristóbal y hasta la oficina del mariscal. Ha sido pirateada. ¿Te suena de algo el nombre de Ransom? Vale, pues que yo necesito un código. ¿25.50? No, no ens deixa posar cap còdic. Mensaje personal de 7789, val. Ripley, te lo he preparado todo, solo tienes que ejecutarlo para acceder a la carpeta de seguridad, Ricardo. Val. 7789. ...77... ...89. Hughes, soy Ransom. Acabo de ver tu mensaje. Sí, he estado en el archivo de transmisiones por relé y he estado descifrando cosas. Busco unos informes de una tripulación de la Weyland Yutani que pasó por Sebastopol hace tiempo. Sé que estás preocupado, pero ya hace mucho de eso. Solo necesito saber algunas cosas. Es una transmisión rutinaria de la compañía enviada desde Cidus antes de que una nave iniciara el viaje de vuelta a casa. No tiene nada especial. Aunque será mejor que nadie se entere por si acaso. Si dices algo, ya sabes, habrá consecuencias. Supongo que hay muchas cosas que Marie no sabe, ¿verdad? Deja que sigan decodificando y avísame cuando acaben. Tengamos la fiesta en paz. Com sempre, el bon rotllo. Val, ara... Sistemes, ara sí, no és... Vale, Ricardo, ahora sí que lo hemos hecho. La recepción del núcleo del servidor está cerrada. Bien hecho. Entra en el área de servidores. No hagas ruido. ¿Y dónde es el área de servidores y sin hacer ruido? Hostia puta, ¿quién apuyo o no? No hagas ruido. Más que res porque no tengo cargador, ¿sabes? Això no és cap entrada, tio. Doncs hem d'anar cap allà. Perquè això és tancat. T'ho juro que si ens poguéssim arrossegar com a cucs, aniria tota la partida arrossegat com un cuc, eh?